Bueno, vaig arribar a la federació d'una manera de rebot, perquè els meus amics són els que van ser promotors de la federació, del club i tot això, i jo, com a nen, me vaig afegir amb ells. Ells eren un poc més grans, jo era el petit de grup d'amics. A mig anys 60, a mig anys 70, varen començar a crear federacions. En aquest moment se crea la Federació Balear, de vés als anys 71-72. Quan la federació va tenir aquell moment bo, va ser quan se va obrir pues, tot el que és la cultura mallorquina i a la muntanya se va poder aixecar en llibertat d'aquesta cultura, també respecte a la natura, respecte a tothom, en els propietaris, en els altres usuaris de la muntanya, i bueno, tot això pues, fa un conjunt de que serem una federació molt atípica i molt especial. D'alguna manera, vull dir, a dins del nostre ADN sempre ha estat la conservació, que és un paquet, eh? És un paquet. El que és idioma, terra, esport, tot és un paquet que és el que anem a defensar. Vaig començar en els 5 anys deixant el futbol, i un pare feia feina de vora al rocòdrom i m'ha dit si ho volia provar i vaig dir que sí. Pues jo l'escalada pues, em dona molta llibertat de poder fer el que vulgui, de fer lances, de fer regletes, de lo que més em fa ganes i em dona molta llibertat l'escalada. L'avantatge que té el nostre esport és que no està res escrit, tot el descobreix cada un. Bueno, el somni per la federació seria que la presidís una dona i més ara en aquest mes que estem, pues, crec que seria molt important que la pròxima presidenta fos una dona.